Embotits. Ens coneixem de tota la vida. L'amo era amic del meu home, de l'Esteve. En Pau, descansi. Mira, aquí tens l'adreça. I m'agafaran sense fer-me cap prova ni res? Primer tindràs un contracte temporal i després depèn de tu. Em vaig treure el títol estudiant per correspondència, però no he arribat a treballar mai d'administrativa. Ja ho saben. Primer ajudaràs a la noia que tenen ara i després ja veurem. No m'ho puc creure, Pilar. Una feina normal. Gràcies. De res, dona, però... Ara només espero que no em facis quedar malament. Per això no pateixi. Una cosa. Els hi ha dit qui sóc. Mira, mentre facis la feina ben feta, no n'han de fer res del que ets ni el que deixes de ser. Poques ganes de cuinar. T'estàs tornant molt senyora tu, eh? Xxt. Així va tot bé. Són ganes de malgastar els diners. Vols callar, que no sento res? Sí, me n'alegro molt. Sisplau, tingueu una mica de paciència, és que... Clar, no té gaire experiència. Sí, ja et vaig dir que era molt espavilat. Espavilada! Bé, moltes gràcies per tot i ja ens veurem, eh? Adéu. Estan molt contents. Es veu que de moment l'Iri se n'està sortint la mar de bé. A veure quant dura. Tu sempre tan optimista. No et dic que n'estan molt contents. Diu que més endavant faran menús. Ja veuràs com tot serà congelat. I les racions seran ridícules. Iris, què fas aquí? Passa, de pressa. He quedat amb el teu pare per anar a sopar. Deu estar a punt d'arribar. Ho sento. Què passa? Ha anat bé la feina? M'han fet fora. Però què dius? Si jo he parlat amb ells per telèfon i estaven molt contents. Ai, estava molt contents. Tan contents que m'han volgut fer el contracte avui mateix. I per això t'han despatxat? Per fer-me el contracte necessitaven això. Santiago Rovira. Han vist que eres un home i t'han despatxat. No sé de què s'estranya. Sempre passa el mateix. Però si ens coneixíem i semblava bona gent. I segurament ho són. Però hi ha coses que costen d'acceptar. A vostè també li va costar. Se'n recorda? Potser si els hi hagués dit abans. Llavors ni m'havien fet la prova. I agraeixo el que ha fet Pilar, però... No et preocupis, jo trobaré una altra feina, però no vull que et desanimis. Deu ser el teu pare. No et moguis, que... Li diré que m'esperi, vagi. Estàs molt guapa. Sí. Va, espera'm abans, que jo baixo de seguida. Va, no hi ha pressa. Perdona, però primer he d'anar al lavabo. No hi és la Roser? No, estic sola. Bé, surto de seguida. Molt bé. Corre, vaja, no surti. Gràcies per tot, Pilar. Escolta, i vés amb compte i sobretot no facis... No facis bestieses, eh? No pateixi, no penso fer de puta. Ah, adéu. Corre, corre. Qui era? Ningú. Una veïna que volia julivert. Ah, i no n'hi has donat? No en tinc. Agafo l'abric i marxem de seguida. Sí, vinga, ja començo a tenir gana. I què s'esperava? Que la contractarien així com si res? I per què no? Quan no sabien què era, bé que estaven contents amb ella. No sé què he de fer perquè no s'acosti més a aquesta persona. Es diu Iris. No té feina i vés a saber com pot acabar. No saps on la podrien ajudar? El que li han fet no està gens bé. Segur que hi ha alguna associació de transsexuals. Potser la podrien assessorar, però... La veritat. Mira... Se'l va deixar ahir, quan va venir a casa. Pila. Ah, ho veu? Fins que no superen, no els hi canvien el sexe, el DNI. Potser el necessita. Per treballar? No crec.
Mira, vull que la vagis a buscar i li donis. M'han dit que s'està aquí. No. Jo no hi puc anar. Si el Santiago ho sabés... Però si només és un DNI, que se'n faci un de nou. Molt bé, si no em vols ajudar. D'acord. Sigui perquè vostè no s'hi acosti més. Ja s'ho pot guardar, això, eh? I tu fot al camp. Per què? Aquesta merda de negocis els foteu en privat i no al carrer. Vols? T'equivoques. Que no m'has sentit amb els calés? I busquis una altra manera de gastar-se el sol que no siguin amb de putes. Què diu aquest? Aquest senyor és el propietari de l'edifici. I els diners són meus. Són pel lloguer. El conec. No s'amoïni, que no passa res. D'acord. Perdoni, senyor. Ho sento. Perdona, però és que... Jo només volia tornar-te això. Sí, l'havia perdut. A casa la Pilar. Li dones les gràcies de part meva. Escolta, t'hi pots dir a aquest senyor que no tots els Mossos som així de patètics? No ets patètic. Només has fet el ridícul. Escolta, vols prendre un cafè? I sempre va ser així amb tu, el teu pare? Potser els primers anys tot era normal, jo no me'n recordo. Però quan es va anar adonant que jo era diferent, sempre estava com enfadat amb mi. La seva generació. Ja se sap, no? La meva mare tenia la mateixa edat. I no només m'estimava, també m'entenia. Que era una dona, és diferent. És que a mi el teu pare em cau bé. Sempre m'ha tractat amb normalitat. I ara m'afecta fins i tot. Quina sort. Mira, això te'n vejo. Sí. Però no et pensis, eh? A part de la meva mare i el teu pare, poques persones més m'han acceptat al barri. Per què? No ho sé. Sí, ho sé, sí. He fet coses que... no les feia amb mala intenció, eh? Però... ningú les entenia. No, estaven mal fetes. Tots ens equivoquem. Sí, sí. Però algunes persones hem de fer el doble de mèrits que les altres perquè ens perdonin. Mira'm a mi, que m'he fet mosso d'esquadra, intento ajudar a tothom i... estàs decebut. Vaig fer una cosa per Nadal. Vaig trobar una nena del barri que havien segrestat. Vaig pensar que així la gent em consideraria. I ja van oblidar, ja veus. Ara entro en un bar i segons com encara miren malament. Jo només puc estar tranquil·la en llocs on la gent no em coneix d'abans. I sempre és per poc temps. La meva mare m'ha dit això de la feina. I no hi ha dret. No hi ha dret. De vegades saps què faig? M'imagino que sóc una persona normal. Que tinc una feina en un lloc molt maco, on hi ha molta llum. I que els meus companys també són amics meus. Imagino que després de treballar arribo a casa i em trobo que el sopar està fet. Perquè visc amb algú en què comparteixo la vida i que m'estima. Ets una persona normal. La vida que la majoria de la gent té, jo només la puc somiar. Hauria d'anar tirant jo. M'ha agradat parlar amb tu. Sí. Ai. Per què no te'ls quedes? Que segurament et faran més servei que a mi i ja me'ls tornaràs quan vulguis. No, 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 de cap manera. No. Queda-te'ls i no. Si no te'ls has de gastar, millor. No, dic que no puc. Té, sisplau. D'acord, però de seguida que trobi una feina... Sí, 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 sí. Donaré veus. Potser et puc ajudar a trobar-la.
Gràcies. He fet un parell de trucades, però... De moment no hi ha hagut sort. M'alegro que la vulguis ajudar. No serà fàcil trobar-te feina. Em fa pena, pobra noia. Tant de bo algun dia es puguin arreglar amb son pare. De moment aprofitaré que tinc festa per anar a veure uns coneguts dels meus oncles. Mm. Em van dir que buscaven una noia per les oficines. Les olives. A veure. Gràcies. M'ha dit el Peris que si avui veniu a dinar us convida als cafès. Gràcies, però és que jo dino a casa amb la Roser. No, jo tampoc puc. No m'has dit que necessitaven algú per les oficines? Sí. Però quan han sabut que és transsexual, curiosament, ja no necessitava ningú. No els hi havies d'haver dit. I que torni a passar el mateix l'altre dia? No, no ho podem amagar. A l'hora dels papers surt tot. Doncs no sé què farem. Si diem la veritat, aquesta noia no troba feina. I si no, tampoc. Ei, nano! La teva mare i jo estem orgullosíssims de tu. Sí, si no arribes a trobar el penjoll, segur que no l'haurien enxampat, oi? Deus tenir l'intendent impressionat. No és fàcil trobar professionals amb tanta dedicació. Et mereixes que t'aprovin les pràctiques ara mateix. Perdoneu. Sí, digue'm. Sí. No et descuidis d'allò de l'Iris. Que no. Ja li dono voltes, però no és tan fàcil trobar-li feina, eh? Té, el teu. Més curt de cafè i amb dos sucres. Molt bé, gràcies. Què és el que em volies comentar? Sé que al taller de l'Àngels necessiteu algú que us ajudi. M'ho ha dit la Neus. Sí, és veritat. Per això et volia demanar un favor. Un de gran. Sembla que podries encaixar. Oi, Marta? Administrativa, anglès parlat. Sí, i tant. Em vaig preparar amb un curs a distància molt complet. Hem treballat amb suport informàtic per internet. Podeu demanar referències meves al tutor que vaig tenir? No cal. El Ramon t'ha recomanat molt i confiem en ell. Tot el que sigui comptabilitat ho seguirà portant l'Ivan, així que... No sé, pel que necessitem crec que estàs prou preparada, eh? Puc aprendre el que calgui, també. I puc fer hores extres per posar-me al dia. No m'espanta la feina. M'agrada. Fantàstic. Doncs... La feina és teva. Gràcies. T'aniria bé començar en un parell de dies? I tant. Seré al taller a primera hora, ben puntual. Doncs fins aleshores. I gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu, adéu Iris. Adéu, adéu. Tema resolt? T'ha fet bona impressió, eh? Sí. M'ha semblat una noia guapa, simpàtica, seriosa. Amb ganes de treballar és el que ens convé. Totalment d'acord. Ara seu. Sí. Què passa? No, res, que hi ha un petit detall que has de saber sobre l'Iris. Digue'm. Legalment es diu Santiago. Ara t'entenc. Digue'm. L'Iris és transsexual. Què? Què? L'Iris no té experiència. Almenys sigues honesta amb tu mateix i digues en veu alta perquè no la vols agafar. Però si no és per mi, és pels clients, la imatge. Els clients no han de fotre res. I a més, té bona presència. Fins i tot podria lluir algun dels meus dissenys. Mira, Marta, aquesta mena de gent té problemes emocionals. No estan centrats. No crec que ens convingui. Doncs jo no hi veig el problema. Marta, tenim una responsabilitat amb aquest negoci. No és nostre, no ho oblidis. No ens podem arriscar. Sóc jo qui treballa al taller, així que deixa'm decidir. Marta... Vull donar-li una oportunitat. Tots hi tenim dret. Oi? Hola. Hola. No t'he fet anar malament, oi? No. Visc aquí al costat. Et volia donar les gràcies. M'han donat la feina al taller. Divendres començo. Me n'alegro. Voldria agrair-t'ho d'alguna manera, Ramon. No cal. Ja sé que no tinc gaire a oferir, però si mai alguna cosa que jo... No. No estàs res, eh? Dóna-li les gràcies a l'Ivan i a la Marta, en tot cas. No és fàcil trobar persones que es mullin per algú com jo.
Ho he fet per la Pilar. Gràcies una altra vegada. Què hi fas, tu, aquí? Doncs m'estic acostumant. He trobat feina a prop d'aquí. Ho ha fet per fotre'm. Sí. Mare de puta mare. Si enfonsem el negoci de l'Àngels, que ningú em doni les culpes, eh? És l'Ivan. No li caic bé. Mira, Iris, fa 3 hores que has estat al banc. Què ha passat? Barcelona és enorme. Podia haver trobat feina a Sant Martí, a Gràcia, a l'Eixample, que diuen que n'hi ha molts com ell. Doncs no, a Sant Andreu, per deixar-me en ridícul davant de tu. No. Ai, que no t'agrada l'Iris. Sí, m'encanta. De moment estic contenta. No sé què passarà, però no em faig gaires il·lusions. Com aquell noi del bar, el Rai. Fa molt que el coneixes? Noi, tens bon gust. Aquella mossa és un tros de dona. Es diu Iris. No, sí, no em molesta que flirtegi amb mi. M'agrada. Que bé, ara podrà ser la seva nòvia. És estupendo. Calma, vas molt ràpid, tu. Ai, Cari. No em diguis que encara no els hi has explicat el teu secret. Sí.